Hola, món. Bon dia, bona tarda o bona nit, segons el moment en què vegis aquest vídeo. Avui és 18 de setembre del 2013, segons el calendari oficial occidental imposat. Començo fort. I bé, aquest és el meu primer vídeo del meu nou canal en català. Qui soc? Em dic José Manuel Goig Campoy. Aquest és el meu nom i has de saber que aquest també és el meu segon canal perquè fins ara tenia un en castellà, un canal, diguem-ne, internacional, i ara aquest és el meu canal local, on doncs, serà el meu canal en català, perquè hem d'aprofitar que els idiomes no són obstacles sinó són vehicles de comunicació. Llavors, de què anirà aquest canal? Bé, hi haurà coses que parlaré en els dos idiomes. També has de dir que soc trilingüe realment, vull dir que faig servir 3 idiomes. Soc castellano parlant, parlo català perquè bé, soc d'aquí, he nascut aquí a Catalunya, i també parlo anglès, o com a mínim em faig entendre, i la meva intenció és també tenir un canal internacional en anglès. Així doncs, en principi, doncs, bé, també has de dir que visc a Sant Boi de Llobregat i també hi haurà molts vídeos en relació amb les coses que passin aquí a Sant Boi, de Sant Boi cap al món. Tinc un blog que es diu sambo.info, bé, 3 dobles baixes o 3 dobles b baixes .sandbo.info, i aquí diguem-ne que centralitzaré aquests vídeos d'aquest canal, que després també es podran veure en el meu blog de sempre, que és usuadio.com, cròniques subterrànies. Bé, doncs això, no sé si allargar-me més, aquest és només el Hola Món, tampoc suposo. Trobaràs coses temàtiques que fins ara només he vist, no he vist gaire coses en català, moltes curiositats, reflexions sobre el món, la meva visió del món subjectiva, sempre amb incerteses, amb errors, amb encerts, perdó. També una altra cosa, que últimament no practico gaire el català, per tant, això també em servirà per augmentar el meu vocabulari. Són aquestes coses, no? Parlo normalment a casa castellà i llegeixo molt en anglès, però en català no, habitualment no parlo gaire. Així que també doncs, això em servirà per practicar molt més. Aquesta és la situació en aquest moment, aquest és el Hola Món, i moltes vegades m'allargo massa, o sigui que ja em perdonaràs a vegades si em repeteixo, i doncs moltes gràcies per veure'm, espero que el meu canal t'agradi, aniré posant llistes per diferenciar els programes, com faig amb l'altre canal, i ens trobem a les xarxes, i això, espero que els meus vídeos et serveixin d'alguna cosa. Fins un altre vídeo.